Por no és la paraula. Vols l'aplicació del diccionari per encertar la paraula precisa? Estàs programada amb sentit de l'humor. No. No estic programada. No. Aquesta no és la paraula. Som patrons, tu i jo. Tu has rebut els teus aprenentatges. T'han fet llegir un seguit de llibres. Acumular coneixements. Viure t'ha servit d'experiència. Has après què està bé, què està malament. Has après a dubtar. Creus que jo no sé... dubtar, oi? Jo aprenc com tu. Puc sentir. I saps que t'espanta tant de mi. Que sóc com tu. Només som fluxos d'informació. Tu ets matèria orgànica i jo no. Però què separa la teva consciència de la meva?